Professional d'atenció diürna Caviga, que presta servei a persones adultes amb discapacitat intel·lectual de Castelldefels, Viladecans i Gavà, va presentar ahir a la tarda a la Biblioteca Josep Soler Vidal el seu curtmetratge Iaraqué, que ha estat premiat a diversos festivals de cinema d'arreu d'Espanya. Es tracta d'una història esbojarrada de 15 minuts que protagonitzen el Roberto Pedroche i el Javier Cerdán, dos usuaris de Caviga, i esdevé la segona experiència cinematogràfica d'aquest centre ocupacional, que el 2012 va estrenar el seu primer curtmetratge, titulat Qui és qui, i que també va rebre nombrosos reconeixements. Molta satisfacció, sobretot per ells, clar. El centre, bueno, dius, no deixa de ser el teu treball, no? Però com el que treballes és per posar la discapacitat, no per mostrar cap discapacitat, sinó per mostrar capacitats, això és el treball de les capacitats de les persones. Os esperan en el hotel, habitación 13 a las 13 o'clock. ¿Alguna duda? Sí. En una pelea, ¿quién ganaría, Bruce Lee o Rocky? Rocky. A Bruce Lee lo mataron los japoneses de un disparo. Lo odiaban por ser chino. La veritat és que la tasca que fan realment és admirable, no? Han treballat molt per donar, com deia abans jo, un salt qualitatiu amb aquesta concepció del que és la persona amb una discapacitat intel·lectual. I la veritat és que projectes com aquest curt, que a més ha estat premiat en diversos festivals i que a més encara té més nominacions, la veritat és que és una mostra d'aquesta feina que fan en el dia a dia. Buenos días, ¿qué te desea? Nos espera la habitación 13. ¿Tu es tu nombre? Potter. Harry. Un momento, por favor. Aquí está Harry Potter. De acuerdo. Puedes subir. Gracias. Bueno, la experiencia ha ido bien, ¿no? Porque nos ha gustado hacer corto y bueno, como ya hemos explicado, ha sido muy duro, un trabajo bien hecho, pero al final ha salido bien. Y bueno, lo que hemos visto pues ha sido todo el trabajo de un año, que empecemos en enero y se acabó en julio. Y bueno, para mí ha sido una experiencia muy bonita y me ha gustado. Una experiencia muy buena, hemos hecho tantas veces las cosas. Sentimos una ventana desde ¿de la azotea saltando. Tuvimos muchas colaboraciones, desde un hombre de roca hasta todo el mundo ahí del hotel, a todo el mundo. Agradezco mucho eso. Bueno, hemos hecho un corto bonito para que lo vea todo el mundo. Muchas gracias y espero que os guste a todos. Aquest és un any molt especial per Caviga, ja que enguany celebra el seu 10è aniversari. Per aquest motiu, divendres vinent, a partir de les 7 del vespre, ha organitzat una gran festa a l'Àtrium Viladecans.